Bon dia. Bon dia. Vas fer Què passa, merdosos? Estic fresc com una rosa. Estic fresc com una rosa. I desafio a qui digui el contrari. A tope, tio! Qui és el loco ara? Dale Ramón, chuta más fuerte que te ha hecho un campeón. A l'Arsino. I què et sortirà? Més gran? Clar, a 1 et surt una hipotenusa més gran, per tant, segurament és inferior. No és un 32%, sinó un 30%. Jo diria que menys. Vinga, ja ho donem per bo. Ja podem anar a dormir a la migdiada perquè ja ho tenim per bo. 30% de desnivell. Hòstia, Déu-n'hi-do. Vaya pujadeta. Joder. Com els romans. Els romans, amb la creu. Nostre senyor. Aixecar la bicicleta serà una passada. No passa per aquí? No, sota el volum. Bueno, hauràs de treure la pedra. Has d'aixecar, has d'aixecar. Sí, sí. Sant Pere està donant números.
Que guapo. Ja està l'activa, evidentment. Ah, perquè tu fas, tu penses i... Jo. Quina meravella, mira que bonic. Bueno, tenim vaques aquí davant. Donatón. Brindis. Tanta, tanta, tanta...